Gràcies per estar connectats en aquesta trobada. I quan fem aquestes salutacions a l'Església i de vegades ens oblidem de saludar a altres germans que també ens estan veient, que no estan connectats, però que ens veieu des d'allà al local de l'Església, que també us saludem i formeu part de l'Església també. I sobretot no ens oblidem del que diu l'apòstol al Nou Testament, que amb una versió ultra actualitzada podríem llegir: no deixeu de connectar-vos com alguns tenen per costum. Sobretot perquè si no us connecteu us perdreu moltes vitamines espirituals de les que feu a l'Església. M'agradaria compartir en aquesta estona 3 fotografies, 3 imatges que són molt interessants perquè potser tenen molt a veure amb la teva vida. Són 3 fotos que a cada una d'elles surten 2 personatges bíblics i aquestes 3 fotos, la primera, està feta en el passat, la segona foto està feta en el present i la tercera foto està feta en el futur. La primera fotografia es titula Canvi de rei. Els 2 personatges que surten són ben coneguts de l'Antic Testament. Són 2 personatges que has escoltat i llegit potser diverses vegades. Un és Samuel i l'altre és Saül. No posem la foto a pantalla, però segur que la pots veure. Segur que pots veure aquell Samuel que està representant la reialesa, el rei que és el Déu d'Israel. El Déu que governa sobre el seu poble, però resulta que aquest poble no té prou amb que Déu, el Déu de l'univers, el Déu creador, sigui el seu Déu, sigui qui governa, sigui qui mana sobre les seves vides, sinó que tenen enveja dels pobles del costat, de les altres nacions que hi ha al voltant, que tenen el seu rei i volen presumir de rei. Però en aquesta foto, a més de Samuel, que està donant aquest missatge de part de Déu i representant el rei veritable, tenim un altre rei que es diu Saül, el primer rei d'Israel. Israel es posa tan pesat dient que vol un rei, que vol un rei. Samuel els avisa: vigileu perquè això us portarà problemes. Però resulta que tant insisteixen que Déu els hi concedeix. Et veus en aquesta foto? Potser no t'has adonat, però tu també hi surts. Aquesta foto pot representar en el teu passat aquells anys en què Déu no governava la teva vida. I tots tenim una foto en el passat quan Déu no pintava res, no manava res, perquè nosaltres potser érem el nostre propi rei, el nostre propi governant, o potser seguíem a d'altres. Però aquell Déu, representat per Samuel, en aquesta foto, no tenia significat a la teva vida.
Recordes aquesta foto en el teu passat? Siguis cristià o no siguis cristià, aquesta és una foto del passat que surt a la Bíblia i que és molt representativa perquè es produeix un canvi de rei. Volem un rei, volem un Saül, volem un rei alt com Saül, que crida l'atenció amb la seva presència. Visca el rei! Quina alegria, no? Doncs no, és una foto trista perquè amb aquest canvi de rei s'està rebutjant a Déu i s'està posant un Déu humà, un Déu fals. Anem a agafar aquesta foto i anem a donar-li la volta, aviam si hi ha escrit alguna cosa pel darrere. I darrere d'aquesta foto del passat trobem un verset que diu Samuel, al primer llibre de Samuel, capítol 12 i verset 12. I diu Samuel, tot i que Déu és el vostre rei, m'heu dit, volem tenir un rei que regni sobre nosaltres. Aquesta foto pertany al passat. La segona foto pertany al present. Els dos personatges també tenen a veure amb la reialesa. Són dos personatges ben coneguts, un gran rei romà i un petit nadó jueu. El gran rei Herodes i el petit nadó del Nadal, Jesús. Si tu ets un rei que es diu Herodes i et venen uns mags d'Orient dient venim a lloar el rei dels jueus, alerta. Si jo soc Herodes i em diuen ha nascut el rei dels jueus, alerta. Si vull defensar el meu reialme, potser el millor que puc fer és intentar eliminar aquest nou rei que em pot treure el lloc. Però si jo soc aquell nadó de Betlem, aquell petit rei dels jueus, no em deixaré matar per al gran rei. Si més no, de moment. Jesús va poder fugir a Egipte i Herodes no va poder matar-lo. Això sí, va fer una matança d'infants terrible a la població de Betlem. Però Jesús va viure i no es va deixar matar fins a més tard, quan va morir a una creu per tu i per mi. Veieu bé aquesta foto del present? Veieu aquest rei Herodes i aquest infant, Jesús, que quan sigui gran anirà a una creu i sortirà d'una tomba buida? Aquesta és una foto del present del que tu estiguis fent amb la teva vida davant aquest Jesús. Et prens la vida identificant-te més amb Herodes? És Jesús un rei que mana coses que no vols que et mani? Que no vols que et tregui el poder de decisió sobre la teva pròpia vida? O potser estàs vivint al present una vida
amb què reconeixes que aquest petit rei, aquest petit anyell que es deixa portar a l'escorxador per morir per tu, és el veritable rei a qui li cedeixes el teu tron. Jesús és un rei que sembla feble. Sembla gairebé evident que el Goliat Herodes guanyarà. Aquell petit David de Betlem. Et veus en aquesta foto? Tu també surts com a tercer personatge. Tu estàs seguint el rei gran o estàs seguint el rei petit? Amb quin dels dos t'has posat al costat a la foto del present? Vull també girar aquesta foto i darrere d'aquesta foto del present llegim un verset estrany, el de Mateu, capítol 2 i verset 8. Herodes va dir als mags: aneu a Betlem i informeu-vos bé sobre aquest infant, i quan el trobeu, aviseu-me, perquè jo també baixi a adorar-lo. Aquesta és la segona foto, que també es titula Canvi de rei. Igual que la foto tercera, té també el mateix títol. La foto del futur surten dos personatges importantíssims. També són dos personatges que tenen a veure amb els reis, amb la reialesa. Un és el príncep d'aquest món i l'altre és el rei de reis. Satanàs lluita contra Jesucrist, el rei de reis, i és vençut. I aquest príncep d'aquest món i aquest rei de reis, resulta que tots dos tenen la capacitat de posar-te a tu també una corona. Et veus en aquesta tercera foto? En aquesta tercera foto tu també surts, i surts amb una corona, igual que els altres dos reis. La pregunta és, qui d'aquests dos personatges t'ha posat en aquesta foto del futur la corona que portes? Satanàs posa una corona falsa i ell es disfressa d'inexistent amb tal de que tu et creguis el teu propi rei i et posa aquesta corona de cartró falsa. Però Jesucrist és aquell que és el teu germà gran, que t'estima, que ha donat la seva vida per tu i diu que quan estiguem en el futur amb la seva presència, i ja des d'ara, ell ens fa reis i sacerdots. Qui dels dos t'ha posat la teva corona en aquesta foto del futur?
El príncep d'aquest món o el rei de reis? A darrere hi ha dues frases, darrere de la foto, quan la girem. Són dues frases del capítol 20 d'Apocalipsi. El drac, Satanàs, va ser encadenat per 1000 anys. I després el diable, que els enganyava, fou llançat al llac de foc. Són 3 fotos del passat bíblic, però també del passat de la teva vida, com Samuel i Saül. Del present de la teva vida, del que fas amb Jesús, si l'acceptes o si vius la teva vida com un Herodes, i una foto del futur bíblic, però també del futur de la teva vida, quan s'acabi aquest món i Déu decideixi quina és l'eternitat de cadascun. Les fotos són massa estàtiques i vull acabar preguntant-te com és el vídeo de la teva vida, del teu estil de vida, del teu present. Recordes el vídeo de la primera foto en el teu passat? Com vivies sense el Senyor? Però ara, en la foto del present, com és el teu vídeo? Com és el vídeo amb streaming que està veient el Senyor de la teva vida? Hi ha un verset amb el que vull acabar, que és Jeremies, capítol 42 i verset 6. Jeremies 42, 6 és un verset que repeteix 2 vegades l'expressió la veu del Senyor, el nostre Déu. La veu del Senyor, el nostre Déu. I diu 4 coses. Jeremies 42, 6. Diu 4 coses que diu el poble de Déu quan vol obeir, quan vol reconèixer el seu Déu i el vol seguir. I aquestes 4 coses que diu el poble de Déu a Jeremies 42, 6 és: si escoltem la veu del Senyor, el nostre Déu, si escoltem les ordres del nostre rei, escoltar, primer punt. Segon dels 4. Tant si ens agrada com si no ens agrada el que escoltem. Segon punt, incondicionalment. Tercer, obeirem la veu del Senyor, el nostre Déu. Obeirem les ordres del nostre rei. Quart punt, a fi que ens vagi bé. Deixa-m'ho passar de col·lectiu a individual. Si tu escoltes el teu rei, tant si t'agrada com si no t'agrada el que et diu, si obeeixes les ordres del teu rei, tot t'anirà bé. Hi ha una dita, per acabar,
diu que la paciència és la mare de la ciència. Jo faria un paral·lelisme i diria que l'obediència és la mare de la complaença. Estem cridats a complaure les ordres del nostre rei. I que en complaure el nostre Déu puguem sentir-nos també complaguts, com acaba aquest verset, perquè hem obeït al nostre Déu, perquè hem complert la nostra missió. Què és el que Déu t'està demanant que obeeixis? Llegir més la paraula, com se'ns ha convidat avui amb aquest pla de lectura, orar més, fer algun ministeri que el Senyor t'està cridant i que potser et costa de posar-te en marxa. Hi ha algun aspecte de la teva vida amb el que tu estiguis encara assegut en el teu tron i no li estiguis deixant que ell governi, que ell mani, que tu escoltis i t'agradi o no t'agradi, l'obeeixis perquè puguis sentir-te complagut o complaguda? El Senyor ens convida a obeir-lo. Vull acabar aquesta reflexió posant el vídeo d'una cançó que es titula Cor rebel. És una cançó de Lauren Daigle que parla d'aquest cor rebel davant de Déu que vol començar a obeir. Vol deixar de ser rebel i vol començar a obeir al Rei de Reis i al Senyor de Senyors, perquè pugui haver un canvi de rei a cadascun dels nostres cors. Que el Senyor us beneixi. Senyor, t'ofereix un cor rebel, tan tossut, inquiet de naixement. Contra tu mai més no lluitaré. Pren un cor rebel i fes-lo teu. Ara ja no fugiré mai més. El teu gran amor m'ha desarmat. T'has donat a mi amb sang innocent. Ja no és com de pedra aquest cor meu. Aquí el tens, ara és tot teu. Aquí el tens, ara és tot teu. El teu amor immens m'ha travessat el cor, un cor que ja rendit t'obeirà. Fes que el cor rebel ja es quedi quiet. Fes de carn sensible el cor de gel. Fes caure aquest mur que m'impedeix, que em rendeixi a tu amb amor i seny. Meva vida ja pertany a tu, Jesús. El teu amor immens m'ha travessat el cor, un cor que ja rendit t'obeirà. Un cor que ja rendit t'obeirà. Un cor que ja rendit t'obeirà.